Els que manaven ja ho pensaven també que era una revolució. Per què? Un xiquet de 17 anys ha quedat fent la guerra. Aquests van tenir que entrar tots a la guerra. I a més van entrar de cop, o sigui, els criden i han d'anar immediatament al front, sense instrucció. Només li donen el fusell i cap endavant. Sóc al principi del final de la guerra. El 22 de desembre del 38 vaig provocar la retirada de l'exèrcit republicà. No hi havia armament per resistir. Jo feia topografia, feia els càlculs d'artilleria pesada. Estiraven els obusos així, que pesava de 30 a 35 quilos cada ús, que és el més gros que es tirava. Dels nacionals donaven tons per aquí i anant d'això, dic que això es prepara malament. I jo vaig avisar de que teníem que marxar del front i evacuar, que els meus companys van morir molts a les trinxeres. Em vaig trobar que bombardejaven i un que tenia al costat, vinga va, aixequem-se, que marxa l'aviació, i estava mort. Aquell li va tocar la metralla i aquell me va salvar la vida a mi. Els Calleros, allò és un misteri, allò, perquè els pobres soldats que van posar allí a fer-los treballar, jo ho sé per veus, els treballem com si fossin bèsties, no? I ara fem veure que els ballos, els ballos de los mortíferos, no? Que van patar molt, van patir molt, no? Pràctics de tiro. Que de tiro, vam tirar 9 tiros només, 3 de drets, 3 de gerollats i 3 de geguts, i s'hi acabó. Quan vam arribar a Parc de Samar, hi havia una colla de una soga llarga, i tots i rucs penjats amb la ferradura, ni van poder tallar les cames. I allí unes calderes bullint, tiraven carn dins de la caldera i ferrols, els cigrons, iau, i malament rai. La gent que se'n recordi, sí, perquè van passar molt malament, ho van passar molt malament, perquè no és l'explicar-ho, és veure-ho, tocar-ho, com nosaltres ho vam tocar-ho, és molt diferent. La joventut la vam perdre, nosaltres, la joventut la vam perdre. Perquè vam estar els 3 anys de guerra, es pot dir, amb la guerra. I llavors, encara més a més, l'any 38, se van demanar per anar a la guerra i vam estar un any i pico a la guerra. El primer dia que nosaltres vam anar a la guerra, a mi em van posar metralladores. I a les 7 de la tarda ens foten anar cap a trobar el de Franco. I no havíem agafat ni un fusell ni res. I llavors diu, venga, muntar el metralador, i no van entrar les bales. I va dir, a coger fusiles, i vam agafar una camilla, i ens vam escapar, i no vam anar allà, amb una camilla. Em van fer presoner, i llavors ens feien dormir a terra amb la mateixa roba, i donaven un plat per tres, menjar a terra un plat, i anar cantant cal sol, i dormir a terra amb un to de fulls. Van matar tota la joventut, o part de la joventut, no hi ha dret. Jo només et diré que del meu poble vam marxar 7 companys, que érem, anàvem junts. I vam arribar aquí, i de 7 només vam tornar 2. Tots els altres els vam deixar aquí. Doncs això és un assassinat. No hi ha dret el que ens van fer, no hi ha dret, i encara ho purguem. No hi havia personal gran, i per tant van haver de tirar de les quintes més joves, i sense instrucció i sense res, com a rates ens anaven matant. És molt trist, és molt mal record. El capellà de l'hospital em va donar l'extrema unció i el metge em va fer el part de defunció. M'havien d'enterrar el dia següent, però em vaig resumir. Tenia el Sant Crist al pit i em vaig despertar. I aleshores vaig veure que tenia dos candelabres al peu del llit.
Bueno, i a partir d'aquell moment vaig anar millorant, millorant, millorant. De què feia vostè l'exèrcit? Camiller. Camiller de la 42 divisió de la 59 brigada. Per tant, la seva feina era recollir ferits? Recollir ferits allà davant. El pitjor que vaig veure amb els ferits eren les mosques. D'ençà de llavors no he pogut veure més els mosques. Per tu carregaves un ferit, ferit. I clar, un sang pel cap, un sang pel braç, un sang per la cama, un sang per allà. Però les mosques hi anaven a cent a posar-s'hi sobre. Ara, fa una pila d'anys, que sempre somia el mateix. Sempre somia el mateix. Aquí. Mira, només haig de dir una cosa. I què somien? Les desgràcies que vaig veure. Perquè no s'ho podeu pensar. Jo cada vegades que veus xicots, com és ara tu, diuen, ah, home, que no anem bé, que si anem mal, més vol dir que vingués a quatre tires i una guerra. M'ho han dit. Dic, tu ets un desgraciat, perquè no has passat el que hem passat nosaltres. No hi ha dret. No hi ha dret el que ens van fer. Van matar tota la joventut de Catalunya. Aquell general va matar la joventut de Catalunya. No en sabíem ni res. Anàvem a Montlliri. Aquí va venir Montlliri tots plegats. I passen de la comoditat de casa a l'infern. Exacte. Ja està. Vam enterrar de dos en dos. Es posaven creuquets, una sobre l'altra, i apa, a sobre terra i passo bé. Però nosaltres vam ser els predadors. I vam ser vassallats. Camps de concentració, insults. Jo en el primer hospital, i tot i que era una monja, em deia hijo de perra. Hijo de perra. Que passa que avui el jovent pues, és com és. I els expliques coses d'aquestes i n'hi ha molts que et diuen, bueno, va, això no serà tant. Ara, una cosa és que ho expliquis i l'altra que ho senti s'ho cregui o es pensi que estàs explicant cuentos. Visca els biberons! Visca! Visca!